Tia, un dia d'aquests m'esborro del WhatsApp. Estic farta de felicitar la gent. Doncs jo estic enganxadíssima al Face. M'encanta xafardejar. Tia, què fas menjant això? Que engreixa que t'hi cagues. És un dono. Tampoc engreixa tant i que estiguis tot el dia menjant-ne. I després et queixes que el teu novi no et folla prou. No m'estranya, t'has vist? Tranquil·la, que si en Guillem folla poc no és pas pel meu físic, És que no es motiva prou, no sé. Què vols dir, tia? Últimament, si no es fuma en porro, no es posa tot. Que fort, no? Sí, tia, però quan va fumar et fot uns polvos, què va, què? Nena, això no m'ho havies dit mai. Explica'm els detalls. Sabies que a Califòrnia està permès fumar marihuana? Ah, sí, tia, per allà a New York és legal, ja m'han dit. Que guai, però això durarà 4 dies, perquè amb aquest personatge que ha guanyat les eleccions... Ostres, sí, com aquell de les hamburgueses. El McDonald. En Donald Trump. Això, l'està liant parda, ja vol fer un mur a Mèxic, no deixa entrar els musulmans al país, jo què sé. I a sobre li van les ties joves. És un fàstic de tio. És un vell prepotent. Amb tanta pasta que té segur que és corrupte. Ja, tia, però no superarà mai en Bárcenas i tota aquesta colla del PP. No paren de robar el país, quina vergonya. Per això no m'estranya que la gent vulgui la independència. Jo també la vull. Home, tia, doncs jo no. Jo em sento espanyola. Què vols dir que tu no? Te sents espanyola? T'agraden els toros? Tia, a mi no, però no sé, a tu tampoc t'agraden les sardanes. Però no és el mateix, tia. Espanya ens roba. Mira, tens una rentada d'olla monumental, tia? No siguis gilipolles. Encara no sé com puc ser la teva amiga. Doncs mira, nena, no cal ni que em parlis. Lo mismo te digo, española. Tia, que això engreixa molt. Ja, i què? Però en vols?